I amb el plor igual, ara no seré capaç de simular un plor, però el que us he transmès una mica d'aquesta connexió amb la terra i el que deia en el text, no? De tenir els ulls oberts quan ploro i anar-ho respirant. O sigui, el tema del plor és que normalment ens porta a l'ansietat de... I això ens va sobrecarregant mentalment, cada vegada hi ha menys oxigenació del cervell i, a més, clar, és com un... I per què a mi? No? Una mica com de pel·lícula, però que és veritat que entrem en aquesta mena de drama, jo la primera. I llavors aquest plorar cap a la terra i deixar-me buidar-me, no? Buidar-me acaben sent 2 minuts, us ho asseguro, és que no cal més. I realment et buides contra la terra. I amb els ulls oberts també, per no posar-hi gaire ment, no? És com un plorar molt, jo li dic cap avall, perquè l'altre plorar és com cap amunt, no? Que ens n'anem a la ment i ens n'anem al... Oi, perquè a mi i tal, i és injust i no sé què i tal, no? Doncs és un plorar molt més arrelat i connectat al cos per deixar anar aquella emoció, aquella energia que necessita sortir, en aquest cas a través del plor, o del bram, fins i tot. A mi moltes vegades se'm barreja plor amb ràbia i em surt un bram com molt de bebè, aquell plor desgarrat. Doncs permetre'l, és sa, és sagrat que ens permetem aquestes emocions. Són fortes, però és que si les permetem passen molt de pressa i després doncs, ens sentim alliberades com per tornar al nostre centre i des d'un lloc més objectiu doncs, poder discernir o veure quin aprenentatge hi ha darrere o prendre una decisió o el que et toqui en cada moment. No us dic que jo ho sàpiga fer, vull dir, és un caminet i el anem caminant, entenc que totes. Però és una eina que sí que sento que m'està ajudant a fer-ho d'una altra manera. Més connectada al cos i menys drama queen, que dic jo que era molt drama queen. I, doncs això, si us pot servir, doncs també benvingut. Vinga, una abraçada, cuideu-vos.